La nostra protagonista d'avui va ser campiona d'Espanya i Catalunya Júnior de patinatge artístic la temporada 87-88, però molt d'hora va deixar aquesta activitat per centrar-se en els seus estudis d'economia i la seva carrera musical, produint i escrivint la seva música. Gina Argemí, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda, com esteu? Molt bé, jo miro la teva trajectòria i penso, Gina podria dedicar-se al que volgués. A economista, No, no, grau en no. psicologia, has publicat llibres, cantes, composes les teves cançons, patinadora en projecció. Sí, m'agrada provar coses diferents cada vegada, sí. Anem al començament. Com vas Vinga. iniciar-te al món del patinatge artístic? Doncs mira, jo tenia només 11 anys. Vull dir que realment vaig estar com 5-6 anys patinant i bueno, amb temes de competició també bueno, fins als 15 anys, fins que vaig quedar, com tu comentaves, no? Campiona d'Espanya i de Catalunya, el 87-88. I sent una patinadora que semblava que tenies projecció després de guanyar aquests títols, per què ho deixes? Doncs mira, és que en realitat el patinatge artístic sobre gel, com altres esports, com pot ser, no sé, la gimnàstica rítmica o tants altres, però realment són carreres molt curtes. En el patinatge sobre gel sí que és veritat que hi ha excepcions, però per exemple amb la categoria masculina poden allargar potser fins als 22-23 anys en competició, i en la categoria femenina, doncs, bueno, fins als 17-18 anys, sí que és veritat que a vegades allarguen més, però realment la cúspide no sé, de major potencial dels patinadors, de les patinadores en el meu cas, pensa que està entre els 14 i 15 anys, vull dir que també hi ha un tema doncs, de canvi del cos, no? Quan ets una dona adolescent, no? Doncs que et canvia el cos i realment ja, clar, és una qüestió de volum corporal, és una qüestió de física, i realment si tu veus una miqueta la trajectòria de les patinadores en aquest cas, doncs és això, als 16 anys, 17, potser una mica més ja pleguen, no? Llavors, bueno, jo vaig deixar als 15 anys i, bueno, és això, em quedaven 2 anys i pensava, bueno, val la pena, no val la pena, sí que és veritat que no és el mateix deixar-ho quan la cosa no et va bé que no pas deixar-ho quan has sigut campiona d'Espanya i Catalunya i dius, bueno, ara sí que ho puc deixar, no? I també tenia altres projectes, no? De fer teatre, música, etc. O sigui, no va ser una decisió difícil de prendre. No perquè també, a veure, també és un esport molt dur, com molt d'altres, com molts d'altres, però... I també és un esport del que no es pot viure pràcticament si no arribes molt a No, dalt, no? exacte. Pensa una cosa, vull dir, amb el tema del patinatge sobre gel, sobretot, el patinatge sobre gel o esports de neu, d'hivern, de gel, per exemple, també el hoquei sobre gel, a Espanya no hi ha tradició, no és com en altres països, per exemple, jo segueixo bastant la Federació Russa de Patinatge, però bueno, també, jo què sé, el Japó, Corea, Estats Units, on realment hi ha tradició. És a dir, el patinatge artístic sobre gel a Rússia, per exemple, vull dir, els patinadors són totalment idolatrats, fan gires, surten en televisió, vull dir, totes les marques d'esport se'ls rifen. En canvi, aquí no, és un esport que, bueno, tradicionalment no tenim res a fer. Vull dir, no... Fins i tot els patinadors que volen realment competir doncs, una mica a un nivell internacional marxen fora, marxen als Estats Units, marxen a Suïssa, llavors aquí, bueno, el tema està complicat, s'han de fer inversions, el club, jo estava escrita al Futbol Club Barcelona, no? Que és un club tan gran, amb tantes seccions que, clar, vull dir, el patinatge, doncs, bueno, era una petita part del club. Bueno, doncs mira ara que volen retallar més encara. Bueno, ara, a més, es dona la circumstància que a Barcelona ens hem quedat sense pista de gel. Vull dir, ja recordem que hi havia aquí... Bueno, a Catalunya hi havia l'escating i el del Futbol Club Barcelona. A més, hi ha el de Puigcerdà, que era un club molt potent en patinatge sobre gel i en hoquei gel. I ara hi ha una altra pista, que és la de Viella, però és que aquí a Barcelona, recordem que va tancar l'escating, sí que és veritat que no era més que res un lloc per anar d'oci, no? O a passar-ho bé i tal, no hi havia club de competició, no? Però després hi havia el de Futbol Club Barcelona, que dintre Espanya era un dels clubs, juntament amb Jaca, no? I amb Puigcerdà i amb Madrid, però una mica menys, no? Però eren un dels potencials.
bueno, i ara pel tema d'obres del Barça, a Can Barça, doncs, bueno, no hi ha pista de gel, no sé si té alguna relació amb el tema del museu del Barça, que clar, evidentment és una font d'ingressos, cosa que el patinatge no crec. I bueno, llavors van quedar que en teoria havia d'haver una pista de gel provisional, però de moment no n'hi ha cap. Perquè tu Vull has dir que és una situació molt trista, perquè clar, els jugadors de hoquei i de patinatge gel, clar, han hagut de, no sé què se n'ha fet d'ells. buscar-se la vida. Sí. Tu vas continuar o has continuat patinant després de deixar-lo? Jo no. O vas trencar No. directament amb el patinatge? A veure, per mi és una etapa molt important, la del patinatge, perquè jo sempre dic que a veure, que l'esperit esportiu, com tota la gent que ha fet esport, al final l'apliques a la vida, no? Vull dir, a més el patinatge és un esport que a més és molt visual, vull dir que caus, et fots un bon cop i després t'has de tornar a aixecar, no? Llavors aquest esperit de lluita sí que a mi m'ha servit com a formació personal i sempre l'he aplicat a la vida, no? I també amb el tema de la... Vull dir que no he patinat, però sí que tinc la memòria com molt impresa sensorialment el que era doncs, la velocitat, aquesta llibertat quan feies uns salts, fins i tot el soroll del gel quan trencaves, no? Amb les cotxilles trencaves el gel. Tot això, mira, han passat com 30 i escaig d'anys i encara somio, no? I també és una part tan important que bueno, ara com m'estàs presentant, no? Vull dir, jo faig música ara actualment. Sí, i al meu segon LP vaig dir, ostres, vaig a fer una portada on sortint els patins, no? Llavors, bueno, vaig aprofitar. Llavors sí que no he tornat a patinar, no sé què passaria, però és com recurrent. Vull dir, somio i està molt present. I, per exemple, quan van haver les Olimpíades de Pequín, de Beijing, bueno, és que vaig estar completament volcada amb com anaven les patinadores, no? És que tenim bons patinadors a Espanya, però clar, patinen fora. Han de patinar fora la majoria. Sí. És que aquí no hi ha... També és veritat que, per exemple, el patinatge sobre gel ha evolucionat moltíssim, o sigui, tant en els resultats com en la manera de preparar-se. Bueno, jo crec que amb tots els esports, no? S'ha anat professionalitzant i, a veure, és que nosaltres, jo, per exemple, quan patinava, és que teníem la pista de gel i punt, no? I ara, en canvi, a veure, jo què sé, abans parlava de la Federació Russa, no? Primer, són patinadores que ja comencen amb 3-4 anys, no? I després que tenen uns entrenaments tan intensius fent formació de ballet, fent hores de gimnàs resistència, atletisme, el tema de la nutrició, vull dir que realment estan molt volcades. Llavors, ara mateix això aquí a Espanya no hi ha recursos per fer-ho. Llavors, si tu vols, has d'anar fora i realment estar-hi doncs, al 100% amb això. Malauradament són modalitats esportives que com no tenen gaire repercussió, només, no, ni tradició. Clar, i només estem pendents quan algú guanya alguna cosa important. Clar, per exemple, ara que tu dius això, recordo quan van haver les Olimpíades de Pequín, que dic, a veure, jo estava seguint les patinadores i tal, però clar, va haver de passar aquella polèmica, no sé si recordaràs, amb una patinadora, la Camila Valieva, de 15 anys, que hi havia la polèmica aquesta de si s'havia dopat, si no. Llavors, clar, és una llàstima perquè, clar, ha d'haver un escàndol d'aquests o un dubte com aquests perquè un esport minoritari que és fascinant com el patinatge sobre gel, doncs realment els diaris, la premsa o se'n parli, no? Llavors és una llàstima, Parlaves abans de la plasticitat de la modalitat del patinatge artístic. No deixa de ser molt estètic el patinatge i també molt musical. Això a tu t'ha servit a la teva carrera com a cantant i compositora? Ha tingut alguna influència el que has viscut com a patinadora? Sí. Suposo que sí, perquè jo també havia fet ballet i sempre he tingut, no sé, una sensibilitat musical. Crec que sí, perquè, o sigui, dintre, és veritat que el patinatge aparentment és com molt, és com més artístic, no? Però hi ha molta tècnica, realment hi ha molta tècnica. Però sí que és veritat que el fet de posar l'ànima, no? D'una manera tan bèstia, el tema de l'expressivitat amb els teus moviments, no? Això que deies, doncs sí que és veritat que això té un fil conductor amb el que és el món creatiu de la música, quan tu fas uns videoclips, quan fas uns moviments, això està claríssim. I després aquesta actitud que et deia de dir, de no rendir-te, d'anar lluitant, i això també, clar,
al final jo m'he dedicat a la vida a causes perdudes, perquè clar, el patinatge sobre gel a Espanya és com pots dedicar-te a això, no? O la música també, com pots dedicar-te a això. Llavors, clar, li has de dedicar molt d'esforç i bueno, ha de ser la teva passió realment. Sí que té connexió, com dius, sí. I si no, l'economia, perquè també tens la carrera d'econòmiques, tens un grau de Sí. psicologia, has escrit llibres... Bueno, És a dir, psicologia no vaig acabar, per això no vaig acabar, però sí, l'economia sí, perquè a casa em deien, escolta, música, bueno, aquestes pressions, no? Aquesta por, no?, a casa de dir de què viuràs, no? Sí, és veritat. I sí, i és molt interessant també el món de l'economia. I al final tenien raó quan et van dir dedica't a l'economia per si de cas. Sí, però jo, per exemple, que tinc un fill ja gran, ja de 19 anys, jo sempre li he dit, fes el que el teu cor et digui que tu has de fer. No importa que socialment tingui més o menys, o laboralment tingui més o menys sortida, home, a veure, poder fer alguna cosa que puguis menjar, no? Però si després tens més o menys èxit professional o econòmic, no, perquè jo crec que al final un ha de fer el que només es viu una vegada i el que l'esperit li diu que ha de fer, encara que tu arribis a casa i dius, bueno, avui què farem? Doncs, bueno, cigrons una altra vegada, m'entens? Vull dir, almenys és la meva... Perquè, clar, jo també he viscut l'altra part, no? De dir, bueno, fes economia, fes... no sé. Ja has vist com ara penso funciona. així. Tu ara tens 3 EPs, Roig, Sutra i Troia, Exacte. i és el camí que has elegit. Sí, i uns quants, bueno, 4 llibres, el darrer el vaig publicar l'any passat, que es diu La Musa del Gudari, i ara mateix estic gravant un disc en castellà que es diu Autobiografia i bueno, doncs mira, arranjant, parlant amb els músics i gravant les veus i bueno, molt enfeinada ara mateix. Però fent el que vols. Sí, exacte. Què és el més important? Sí. És el més important, és anar alineat amb el teu esperit i amb la teva ment i bueno, sempre pensant que perquè al final està bé no només nutrir-te d'una font d'inspiració, no? En aquest cas doncs, la música o el patinatge, sinó realment informar-te una miqueta de tot, no? El món econòmic, el món de la psicologia, que a mi m'interessava molt, també el món de la psicologia social, no? La psicologia de masses, tot això, no? Llavors, bueno, està bé anar fent com... Bueno, anar tocant per tenir una miqueta més d'informació del món en el que vivim, interior i exterior. Això és molt important. Sí. Gina Argemí, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres uns minuts aquesta tarda per parlar-nos de la teva història com a patinadora jove i tot el que ha anat després. Moltes gràcies a vosaltres. Moltíssima sort i esperem el quart disc. Gràcies. Bona tarda. Adéu, bona tarda.